Els cignes salvatges. Conte il·lustrat bilingüe basat en el conte de fades de Hans Christian Andersen. Escrit per Ulrich Renz i il·lustrat per Marc Robitski. Traduït i enregistrat per Elisabet Iserte López. Hi havia una vegada 12 fills d'un rei, 11 germans i una germana gran, l'Elisa. Tots ells vivien feliços en un castell meravellós. Un dia la mare va morir i al cap d'un temps el rei es va tornar a casar. Però la nova dona era una bruixa malvada. Convertir els 11 prínceps en cignes i els va enviar a un país molt llunyà, més enllà del gran bosc. La nena la va vestir amb parracs i li va posar una crema ben lletja a la cara, de manera que ni tan sols el seu pare la va reconèixer i la va fer fora del castell. L'Elisa va córrer cap endins de l'obscur bosc. Ara estava tota sola i enyorava amb tota l'ànima els seus germans desapareguts. Quan es va fer fosc, es va fer un llit de molsa sota els arbres. L'endemà al matí, va arribar a un llac d'aigües tranquil·les i es va espantar en veure la seva pròpia imatge reflectida a l'aigua. Però, un cop rentada, va ser la princesa més bonica sota el sol. Després de molts dies, l'Elisa va arribar al gran mar. Sobre les onades, 11 plomes de cigne es bressolaven. Quan es va pondre el sol, hi havia un murmuri en l'aire i 11 cignes salvatges van aterrar a sobre l'aigua. L'Elisa va reconèixer immediatament els seus germans encantats. Però, com que parlaven l'idioma dels cignes, no els podia entendre. De dia, els cignes se n'anaven volant. De nit, els germans i la germana s'arraulien els uns amb els altres dins d'una cova. Una nit, l'Elisa va tenir un somni estrany. La seva mare li va dir com podria alliberar els seus germans. Hauria de teixir una camisa d'ortigues per a cada un dels cignes i posar-les-hi. Però fins llavors, no podria dir ni una paraula, sinó els seus germans moririen. L'Elisa va començar a treballar de seguida. Tot i que les seves mans cremaven com el foc, ella seguia teixint sense pausa. Un dia van sonar trompes de caça en la llunyania. Un príncep va arribar a cavall amb el seu seguici i de seguida es va presentar davant d'ella. En mirar-se els ulls, tots dos es van enamorar. El príncep va muntar l'Elisa al seu cavall i la va portar al seu castell. El poderós tresorer estava de tot menys content de l'arribada de la bonica princesa muda. I és que la seva pròpia filla havia de ser la núvia del príncep. L'Elisa no s'havia oblidat dels seus germans. Cada nit seguia treballant en les camises. Una nit va sortir al cementiri a buscar ortigues fresques. Mentrestant, el tresorer l'observava en secret.
Un cop el príncep va haver marxat de cacera, el tresorer va fer tancar l'Elisa al calabós. Aquest assegurava que era una bruixa que de nit es reunia amb altres bruixes. De matinada, a l'Elisa la van venir a buscar els guàrdies. Havia de ser cremada a la plaça Major. Tan bon punt hi va haver arribat, 11 cignes blancs van venir volant. Ràpidament, l'Elisa va llançar una camisa a cada un d'ells. Aviat, tots els seus germans es trobaven en forma humana dempeus davant d'ella. Només el més petit, la camisa del qual no estava acabada del tot, tenia una ala en lloc d'un braç. Les carícies i petons entre els germans encara no havien acabat quan el príncep va tornar. Per fi l'Elisa li podia aclarir tot. El príncep va fer tancar el malvat tresorer al calabós. I després es va celebrar el casament durant 7 dies. I van ser feliços i van menjar tots anissos. Aquest conte il·lustrat ha estat traduït a molts idiomes diferents i està disponible en edició bilingüe en qualsevol combinació d'aquestes llengües. Més informació a www.cefabilingual.com.